S'ha acabat? S'ha acabat. Què fa el gosset? Què fa el gosset? Què fa el Samer? Què fa el Samer? Guapo. Què fa el Samer? Bona nit. Cotxina. Ai, que s'ha cagat. S'ha cagat? S'ha cagat, Keka. Cotxina. Cotxina. Keka. Cotxina. Cuida't, Keka. Què fa el Samer? Què fa el Samer? Meu. Meu? I la Keka? Cucurucucú, la paloma. I la Keka? Ui, ui, ui. Què li dius a la iaia? Keka? Ave Maria Puríssima. Què dius? Què fa el Samer? Ave Maria Puríssima. Keka? Què fa el Samer? Passada. Ave Maria Puríssima. Què passa, Què fa el guapa? Samer? Què passa, guapa? Keka? Què passa, guapa? Què passa, guapa? Ui. Què passa, guapa? Què passa, guapa? Què passa? Què passa? Cuchicucu. Vine. Vine aquí. Vine aquí, dona la poteta. Dona la poteta. Dona'm la poteta. Keka, vine aquí. Vine aquí. Vine aquí. Vine aquí. Aquí? A veure la poteta? La poteta? Vine a donar la poteta a la mestressa. Vine. Vine. Ai, la meva petitona. Adiós, Keka, adiós.